Han generat expectació, han generat certa indignació i sobretot han generat molta sorpresa. I és que la història té un d'aquells girs de guió final de pel·lícula o de guió de Carles Porta. L'hem batejat com el cas del lladre de tomàquets. D'entrada, ens hem de situar a les Illes Balears, a Eivissa, concretament al poble de Puig d'en Valls. Tot plegat comença diumenge amb aquesta denúncia d'una ciutadana, Marina Ribas, a les seves xarxes socials. La Marina és dietista i divulgadora de gastronomia i té un hort a casa seva. De fet, s'autonomena també senyora de les tomates. Doncs bé, ja ho veieu, la Marina denuncia que fa 3 nits que algú entra a casa seva i es dedica, atenció, a robar-li els tomàquets madurs de l'hort. Tomàquets com aquest. Pot semblar un fet anecdòtic, ara segur que apareix la imatge, però explica que el robatori li sap especialment greu i no per un tema econòmic, sinó sentimental. Diu que és frustrant per l'amor i la dedicació que ella dedica a l'or i per la sensació horrible, això és normal, que un desconegut entri a casa seva. De seguida comença a investigar i, mentrestant, el que passa és que una allau de respostes inunda la seva publicació. De forma altruista, hi ha persones que l'aconsellen per intentar resoldre aquest cas, hi ha propostes lògiques, com aquesta, que és posar una càmera per intentar enxampar el lladre, i també, ara ho veureu, hi ha propostes una miqueta més extremes. Per exemple, li suggereixen que instal·li un cep al terreny, una trampa per quan entri el lladre, doncs, pam, enxampar-lo i, bueno, i agafar-lo per la cama. Ara bé, això no és el més bèstia. Aquest usuari, atenció, parla directament d'enterrar una planxa metàl·lica a l'or, connectar-hi un cable elèctric del carrer, humitejar tot el terreny i esperar que algú s'apropi. Però quin nivell, no? Sí, sí, a veure, això no ho aconsellem. Des d'aquí a planta baixa no ho aconsellem. Exacte, més o menys van per aquí els trets. D'altres, en canvi, diuen el que pots fer és injectar laxant a l'interior dels tomàquets amb una xeringa per tal que el lladre tingui una digestió, si més no, curiosa. Riu-te'n tu del que està passant, del que estem veient, a tort. A tot això, però, cal afegir que la Marina continua intentant enxampar el lladre i pren una decisió. Ella viu en una casa de poble, com aquesta que estem veient, amb un pati a la part del darrere, tipus el que es veu en pantalla, pati envoltat, atenció, d'altres cases i amb un tancat que, per tant, accedir-hi no és fàcil. A partir d'aquí, la decisió que pren és la següent. Agafa fil de pescar i lliga llaunes metàl·liques i instal·la tot això al voltant de les tomaqueres, de manera que si el lladre entra, farà soroll. Una mica com els típics làsers aquells de les pel·lis d'espies o de James Bond que veiem, però amb fil de pescar. No és tan violent com l'altre. Ara potser és igual d'efectiu, ja ho veurem. No sé, més endavant, recordeu aquest fil de pescar amb les llaunes, perquè com diu Carles Porta, seran importants. Arribats a aquest punt, no sé si la gent que som ara mateix aquí a taula teniu alguna sospita de qui pot ser lladre, un familiar, un amic... No, aquesta senyora té molt de temps, eh? Té molt de temps, aquesta senyora. No, estima les seves tomàquets, eh? L'amor al tomàquet. L'amor al tomàquet. Sí, la tomatera. És que és un cas que tenim poques pistes. Tenim poques pistes per estirar. Per tant, fem una cosa. Crec que és hora de resoldre el cas, perquè la investigació arriba al seu final ahir. Ho anuncia la mateixa Marina amb aquesta publicació que diu que després d'una meticulosa observació han enxampat el lladre i ho remata amb un. Voleu saber qui és? Sisplau. Doncs vinga, Marina Ribas, bona tarda. Hola, bones tardes. Estem molt intrigats. Sí, sí, sí. Bé, al final no va ser necessari posar ni planxes connectades a sa llum ni res d'això. Vàrem fer servir un mètode més casolà, que ningú prengués mal, i efectivament vàrem saber qui era, perquè mentre es lladra, entrava, atacava, robava tomates durant la nit, quan nosaltres estàvem dormits, o bé durant el dia, quan nosaltres no érem a casa. És a dir, la sensació era que algú ens estava vigilant i sabia perfectament quan podia entrar, no? Llavors vaig parlar molt indignada amb un dels meus veïns i me va suggerir això del fil de pescar i les llaunes. I bé, ho vàrem provar i aquella nit, mentre dormíem, vàrem sentir la remor de les llaunes picant durant la nit. I bé, ens vàrem aixecar i el matí següent vàrem trobar també aquella tomata que veieu a la fotografia i vaig també poder capturar en el culpable infraganti robant-me tomates. Qui era? Qui era? Quina és, no ho veig.
No, no el gos. Mira. No fotis, mira, mira, Sílvia. Aviam, no m'has dit, és nou i el volem veure, eh? Això. Ja m'agrada. Aquí està, aquí està. Oh, home, calla. Oh, per favor. Snowy. Snowy. Snowy, per favor. Sí. Catalunya t'ha de conèixer. Sí. No, no, no és callejeris vulgaris, no. Mil leches. Mil leches, sí. Ai, l'Snowy. Sí, sí, el vam trobar. Havia pispat abans alguna cosa, l'Snowy? No, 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 saps què passa? Mira, preciós. Que el tomàquet. Ha debutat, ha debutat. Però clar, és que ells fan una cosa, totes les persones no humanes tan intel·ligents com l'Snowy, Snowy un petó, mua, fan una cosa molt important, que és observar-nos tot el dia. Ja, ja. Aleshores, sí, quan sí. A mi hi ha algun ésser preternal,